El que fem és la mostra de treballs, que ja és la 11a edició, la mostra de treballs de recerca de centres de batxillerat de Sant Adrià, amb el qual els 3 centres que tenen batxillerat a la ciutat porten 2 treballs de recerca escollits, que són els que consideren més rellevants o que d'alguna manera que tenen més qualitat, per exposar-los davant dels companys dels centres. En principi comptem amb els mateixos centres perquè són els que tenen batxillerat, són el Túrbola, el Sant Gabriel i el Mercè Montalbán, que són els 3 centres que ofereixen batxillerat a la ciutat. La diferència, potser la diferència més gran va començar el curs passat, no aquest, que és quan es va fer per primer cop aquí a l'espai de l'Escola d'Enginyeria de Barcelona Est, de la UPC. Anteriorment s'havia fet a l'Auditori del Sant Gabriel, de l'Escola Sant Gabriel, però quan vam veure la possibilitat de fer-ho aquí, que considerem que és un espai molt rellevant, sobretot per a alumnes de batxillerat que ja han de decidir quin serà el seu futur acadèmic, doncs trobàvem que era rellevant i coherent que ho fessin en un entorn com aquest. O si més no, que coneguin que existeix aquesta opció i que per tant que sàpiguen que aquí es fan uns certs estudis d'enginyeria i aquests alumnes que estiguin indecisos tinguin un element més de reflexió per poder escollir amb tots els elements que puguin. Aquest any la veritat és que tenim una mostra bastant heterogènia, és a dir, no és unidisciplinar, sinó que tenim treballs que sí que s'apropen a l'enginyeria, hi ha treballs que s'apropen a la química, també tenim treballs artístics, també hi ha un ponent que farà un treball molt relacionat amb l'educació artística i per tant trobo que aquí avui hi haurà elements de judici per tothom, hi ha elements de reflexió per tothom. Aquests treballs s'han emportat una bona part del vostre temps, que hi heu dedicat molts esforços, que hi heu dedicat molta feina i molta energia. Però segur que ha valgut la pena. I a més us volem felicitar perquè si avui esteu aquí és perquè heu aconseguit fer treballs molt bons, segurament brillants. I també estic contenta perquè mirant el programa d'aquest acte he vist que dels 6 treballs que es presenten en les 2 sessions, 5 són fets o participats per noies. Una demostració més del potencial de les dones. Felicitats, noies.